Hola, soc en Pau Llambies, filmmaker i pilot de dron, i en aquest vídeo t'explicaré pas a pas com calibrar el gimbal del teu dron. També t'explicaré com calibrar les palanques del teu radiocontrol, perquè tot i que no és una cosa que hauràs de fer sovint, sí que és important que sàpigues com fer-ho si mai ho necessites. I si te quedes fins al final del vídeo, t'explicaré un petit truc que t'ajudarà que puguis personalitzar els moviments que fa el teu dron mentre està volant. Això te permetrà mirar els teus vídeos fent que els moviments siguin molt més suaus i més cinemàtics. Si t'estàs demanant què és un gimbal, és un sistema que aguanta la càmera i que principalment serveix per estabilitzar-la i que els vídeos no surtin moguts. És aquest sistema que veus aquí, que aguanta la càmera del dron i que, encara que jo estigui inclinant el dron, veus que la càmera segueix totalment estable i horitzontal. El gimbal no és un sistema exclusiu del dron i, com pots veure, es fa servir també en tot tipus de càmera. I funciona exactament igual. Però clar, com més gran sigui la càmera, més gran haurà de ser també el gimbal per poder-la aguantar i suportar tot el seu pes. El gimbal és especialment important en un dron perquè, encara que no ho sembli moltes vegades, aquest es mou bastant i especialment això passa quan fa vent. Per tant, com veus, encara que el dron es vagi inclinant, inclús quan està avançant o està retrocedint, la càmera sempre es mantindrà horitzontal i els moviments seran molt més fluids. En aquest vídeo d'aquí podràs veure també com calibrar la brúixola i la IMU del teu dron perquè el vol sigui molt més estable i segur. I si encara no t'has subscrit al canal, fes-ho i no te perdis els propers vídeos, que venen coses molt interessants. Per calibrar el gimbal del teu dron, l'únic que has de fer és col·locar-lo en una superfície plana, engegar el dron, engegar el radiocontrol, i aquí en el radiocontrol, els tres puntets, vas al menú i a la pestanya de control veus que hi ha una opció que és calibració del estabilitzador. Llavors tens dues opcions, ho pots fer també de manera manual, però jo et recomano que ho facis de manera automàtica, que és molt més senzilla i funciona molt bé. Li dones automàtico i veuràs com el gimbal del dron va fent una sèrie de moviments per calibrar-se i que aquí la pantalla t'anirà indicant el percentatge de calibració. I quan arriba al 100% indica calibració completada i ja està, ja tens el gimbal ben calibrat. Si pots, jo te recomanaria que aquesta calibració la facis de tant en tant quan estiguis a casa per evitar haver-ho de fer quan estàs al lloc de gravació. Així, a més d'estalviar temps quan vagis a volar, te serà molt més fàcil, ja que no sempre és senzill trobar un lloc pla quan estàs fora de casa. Ara seguim amb la calibració de les palanques del radiocontrol i, com et deia al principi, això és molt important per un tema de seguretat i també per poder aconseguir planos de vídeo molt més suaus i fluids. A més, és realment molest no tenir el radiocontrol ben calibrat perquè pot fer que el dron no respongui correctament quan està movent les palanques i això, a més d'afectar els moviments, podria fer que tinguessis un accident. Realment aquesta no és una calibració que s'hagi de fer molt sovint, així que te diria que la facis només quan tinguis un avís de la pròpia aplicació del dron o quan notis que quan tu estàs movent les palanques el dron no respon bé als seus moviments. Per calibrar les palanques del radiocontrol, una vegada tenim el dron i el radiocontrol engegat, venim aquí al menú i a la pestanya de control, a baix veuràs que hi ha una opció de calibració del control remoto. Si li dones, et dirà que has d'apagar el dron. Llavors l'apagam. I una vegada estigui apagat, ja li pots donar a calibració. Llavors veus que et diu primer que les palanques han d'estar al centre, assegura't que estan completament centrades i li dones a iniciar. Una vegada estàs aquí, et surt un dibuix de les palanques i de les palanques d'aquí darrere i t'indica aquí baix que les has d'anar movent en totes direccions fins al màxim del seu radi, també les d'aquí, i una vegada està correcte ens indica calibració completada i ja està. Com t'he promès al principi del vídeo, ara t'explicaré un petit truc que t'ajudarà a que els moviments del dron siguin molt més precisos. Vendria a ser com quan a l'ordinador estàs configurant el moviment de ratolí perquè es mogui de manera més ràpida o més suau, no? Seria exactament el mateix. D'aquesta manera podràs aconseguir que el dron es mogui exactament com tu vols i així podràs aconseguir vídeos més interessants i evitar moviments bruscos. D'entrada, el radiocontrol de DJI ja té tres modes de vol, com ja te vaig explicar en aquest vídeo, que són el mode cine, el mode normal i el mode sport, que en els mandos de DJI normalment estan en aquest botó d'aquí al mig. De totes maneres, tu pots configurar cada un d'aquests modes al teu gust i per fer-ho només has d'entrar aquí al menú i a la pestanya de control veus que tens una opció que es diu Ajuste de ganancia i exposició. Aquí et deixa configurar cada un dels modes, el cine, normal i esport, de manera independent perquè puguis modificar la velocitat, els moviments que fa, la fluïdesa, perquè ho puguis personalitzar al teu gust.
En el meu cas, a mi ja m'agrada com estan configurades les velocitats de cada un d'aquests modes i ja m'he acostumat a manejar-los així i no faig grans canvis, però sí que m'agrada el mode normal, el moviment del gimbal que sigui molt més suau i més fluid per poder fer tomes molt més suaus. En el meu cas, l'únic que m'agrada canviar és aquí el mode normal, m'agrada posar la velocitat de moviment del gimbal que sigui molt més suau i la tenc a 4 graus per segon. També la fluïdesa la poso una mica més alta, la poso a un valor de 14 i així em permet que quan deixi anar la palanca de moviment del gimbal aquest moviment sigui molt més suau. Vaig a exagerar-ho perquè vegis quin moviment és. Doncs que això, ara vaig baixant a tope i quan deixi anar la palanca segueix baixant una mica el gimbal de manera gradual fins que es para. Això fa que els moviments siguin molt més suaus i molt més fluids. A mi m'agrada que estigui sobre entre 12 i 14. M'he acostumat a fer-ho així i em va bastant bé. De totes maneres, jo diria que vagis provant, vagis canviant paràmetres i vagis, una vegada estiguis volant, vagis veient què implica cada canvi d'aquests. Si veus que no t'agrada com ha quedat la configuració, aquí baix pots donar a reiniciar la configuració actual, establecer, i tornarà als paràmetres originals. Veus que aquí la velocitat ha canviat, el mode normal estava a 15 i jo la tornaré a posar a 4, que és com la tenc sempre, 4 o 5, més o menys, i la fluïdesa la tenc a 14. I ja està. Amb això podràs fer i podràs controlar molt més els moviments que fa el teu dron i la càmera del teu dron. Per fer aquesta configuració jo et recomano que ho facis quan estiguis volant, en un lloc sense obstacles, i que vagis canviant cada un d'aquests paràmetres per anar notant amb les palanques què és cada una d'aquestes coses i anar canviant fins que et sentis còmode amb els moviments que està fent el dron. De totes maneres, si estàs començant i no tens molta experiència, et diria que comencis amb el mode normal o amb el mode cine, tal com venen configurats de fàbrica. I ja està, així de fàcil és calibrar el gimbal i el radiocontrol del teu dron. Aquí trobaràs un altre vídeo que també t'interessa i aquí te pots subscriure per no perdre't els propers vídeos. Adeu!